Continuem amb la música recomanació, Pau. Doncs avui, Anthus, una de les millors veus masculines de jazz del país. Erram com llamp la teva ànima, música és el teu nom. Cantant, compositor, arranjador, Anthus s'ha anat consolidant entre la crítica com el crooner del Mediterrani, un nou estil musical que barreja fusions de sons de la Mediterrània amb el jazz. De què parlem exactament? Música popular de la Mediterrània, per tant estem parlant de música que pot ser de Catalunya, del sud d'Espanya, del nord d'Àfrica, de Sicília, de Sardenya, de qualsevol poble, diguem-ne, que s'aboca en el Mediterrani. Per tant, aquesta música popular es barreja, es fusiona amb característiques jazzístiques. De fet, la història d'Anthus té certa gràcia. Ell és de Sicília i va descobrir per primer cop el jazz a Irlanda. Recordo perfectament que quan vaig arribar allà buscava un grup on tocar, on poder fer concerts i tot això. Quan de sobte em trobo amb una pel·lícula de Billy Elliot, que em va inspirar moltíssim, em va tocar la fibra, no? I vaig dir, entenc el missatge de la pel·lícula, no? A part que em veia reflexat en la figura de Billy Elliot i sobretot en la història que li tenia amb el seu pare, doncs també vaig veure que el missatge era formar-me més, estudiar més. Fins al punt que tot just estrena el seu tercer disc, Calidoscòpic. De què parlen, però, les seves cançons? Estic explicant experiències pròpies, com per exemple un amor a distància que vaig viure i que molts de nosaltres viuen, o per exemple parlo d'una experiència que vaig fer durant un voluntariat amb noies joves embarassades que però tenien dificultats econòmiques i laborals per poder mantenir un fill i per tant vaig treballar en aquest centre, però també hi ha la meva passió per l'art moderna i per tant amb la pintura, com per exemple el cubisme i el futurisme. Així que ja ho sabeu, si voleu descobrir el jazz del Mediterrani i Kaleidoscòpic, no us perdeu la presentació del disc el proper divendres 20 de gener al Ludex. Ets com el vent que puja amb el seu alè. Paraules